aprendre, amb la col·laboració de l'UPF, una tècnica es diu MinION, que és per seqüenciar ADN, que necessito per analitzar les meves mostres, al MDRS, que és el Mars Research Station, que simularem durant 15 dies unes condicions anàlogues a Mart. Al Servei de Genòmica tenim les tres fases de la seqüenciació d'ADN, la primera generació amb Sanger, la segona amb els equips Illumina, i tenim la tercera generació, els equips més nous, que són aquests MinION que diu la Laia, que és d'Oxford Nanopore. Són uns seqüenciadors molt petits, que són més petits que un telèfon mòbil i que permeten aquesta mobilitat i poder-s'ho emportar a l'Estació Espacial Internacional o on faci falta. A nosaltres ens interessa saber com afecta la gravetat, perquè la gravetat a Mart és diferent que aquí a la Terra, i volem estudiar com afecta la gravetat en el DNA, específicament les marques epigenètiques. Llavors aquest seqüenciador, que és com deia el Roger, portàtil, és molt pràctic perquè pot seqüenciar allà on vulgui. Llavors nosaltres estarem aïllades al mig del desert de Utah, als Estats Units, simulant aquesta estació anàloga, aquest assentament que arribarà algun dia a Mart, i el que volem és identificar aquestes marques en el DNA dels peixos.